El fet de cursar el grau de Comptabilitat i Finances a la Universitat Autònoma de Barcelona et prepara per ser un gran professional i per una inserció ràpida al món laboral. L'especialitat del grau recau en els departaments de Comptabilitat i Finances, on s'adquireixen uns coneixements més profunds. També obtindràs nocions d'altres departaments d'una empresa, com producció, logística, recursos humans. Per últim, tens l'oportunitat de cursar pràctiques curriculars, per tal de posar en pràctica tots els coneixements i adquirir experiència laboral. El grau de Comptabilitat i Finances està orientat a la inserció efectiva en el món laboral. Aquests estudis de Comptabilitat i Finances són tot un clàssic en les universitats més prestigioses. El graduat és com un economista especialitzat en els àmbits comptable i financer de les organitzacions, ja siguin administracions públiques o empreses privades. Les principals sortides professionals són la gestió administrativa, comptable i financera de qualsevol organització, o l'assessoria comptable, fiscal i financera, l'auditoria de comptes, la gestió en institucions financeres com bancs i asseguradores, o l'assessoria d'inversió i finançament. Cal esmentar que té una molt bona oferta de pràctiques en empreses a les Rodalies de Barcelona, com són firmes d'auditoria, l'àrea de comptabilitat de tot tipus d'empreses, en empreses d'assessorament comptable i fiscal, en empreses d'assessorament financer. Finalment, el grau de Comptabilitat i Finances es cursa en el campus de Sabadell, que està molt ben comunicat, compta amb uns excel·lents equipaments docents i on posteriorment es poden cursar màsters específics.